El Centre Cultural de Vilanova del Vallès va acollir ahir al vespre la presentació de la 24a edició de la Mitja de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca. Més d'una seixantena de persones van ser presents a aquest tradicional acte que engega el compte enrere de cara al tret de sortida de la cursa. Una 24a edició que tindrà lloc per primera vegada a la Diada de Sant Jordi, el 23 d'abril, pel que es realitzaran diferents actes culturals i d'animació relacionats. És una data única, no? A més, en aquest país, on Sant Jordi és una data tan important, i creiem que hi haurà molta més participació de gent al carrer. Evidentment l'hem lligada a això, no? Aprofitar el pas de la mitja marató, doncs, per fer-hi algunes activitats, i amb la voluntat, doncs, que sigui un èxit, no? Perquè a més nosaltres som el lloc de tornada, diguem-ne, on es fa el gir. Una mitja que un any més tindrà una motivació solidària, ja que es destinarà l'aportació econòmica que realitza Henkel per cada inscrit a la mitja i als 6 quilòmetres per a la investigació del càncer infantil de l'Hospital Sant Joan de Déu. L'organització espera arribar als 3.000 inscrits entre les dues curses i confien en el bon paper dels atletes locals. Destaca la participació de noms del nivell d'Angélica Esparza, Drisla Couja, Javi López Merino o José Luis Blanco, entre d'altres. Una mitja que tancarà el calendari de mitges maratons de la Diputació de Barcelona. Una mitja de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca, que treballa estretament amb les entitats locals dels 4 municipis. En el nostre cas, el recorregut, el tros del recorregut, el fan la gent dels que corren molt, i per tant ells són qui ajuden amb el tema del marcatge, de la rebuda dels corredors i d'encarregar-se d'aquest tram. Per tant, nosaltres en realitat el que fem és un suport logístic, el suport de la policia també a l'hora de tallar, però bàsicament el que ens enorgulleix és aquest, no? que siguin les entitats que ho tiren endavant, no? Enguany també s'organitzarà per desè any consecutiu la Mini Solidària, unes curses per a nens d'entre 3 i 12 anys que tindran lloc a Montornès el dissabte 22. Tots els beneficis d'aquestes proves aniran destinats a Creu Roja Granollers, i el diumenge de la cursa es muntarà el fotocall Movimiento Piu, que transformarà cada foto en un quilo de menjar per a Càritas Montornès.